d'activitats preparades per aquest cap de setmana, com és, per exemple, el Festival Flors i Violes de Palafrugell, 15a edició, que arrenca avui amb moltíssimes activitats artístiques i musicals. La nostra companya, Laia Campos, de Televisió Costa Brava. Què tal, Laia? Bona tarda. Ja veieu que està al peu del canó. Laia, què tal? Bona tarda. Què podem esperar d'aquest festival? Molt bona tarda, Pere. Doncs aquest festival, aquest any, com dius, celebra aquesta 15a edició i ho fa pujant el nivell de tota la programació. Per tant, ens esperen 3 dies amb moltíssimes activitats de tota mena, que ens les detallarà amb una mica més de detall un dels seus directors d'aquest festival, en Gerard Ventura. Molt bona tarda. Bona tarda. Tot a punt, Gerard? Tot a punt. Com dèiem ara, un cap de setmana farcit d'activitats, d'espais decorats. Ho vau dir a la roda de premsa de presentació, que ha crescut aquesta programació a tot el nivell, no? Sí, jo crec que en número d'activitats estem allà mateix, però sí que crec que amb qualitat, o si més no, amb infraestructura, doncs hem crescut tant pel que fa aquí als concerts de nit com als concerts infantils. Bueno, una mica tot ha crescut. Veiem ara, com dius, aquest escenari, gran novetat, on hi passaran grans artistes a nivell musical. Què veurem aquest cap de setmana i avui mateix ja? Doncs mira, avui veurem Figaflaues, demà veurem la Ludwig Band, i el diumenge fem com un mini festival dins del Flors i Violes, que recuperem grups que havien deixat de tocar de Palafrugell i en el seu moment havien tingut importància, i tindrem una tarda de concerts amb Corc, Gruixuts, el Thirteen Magic School i Underbeat. Per tant, noms molt coneguts a nivell de Catalunya, però també important aquesta aposta per al talent local, no? Sí, a part d'això, sempre el Flors i Violes també té la part aquesta de donar a conèixer els artistes d'aquí, de la zona. Uns anys enrere havíem fet el Palafrugell Canta, i ara la proposta ha tirat més cap a gent de Palafrugell que presenta disc. O sigui, a part d'això, d'aquí també a la fàbrica J. Vigues tindrem presentació de dos CDs, un de Carlos Coronado i un de Keiko Domènech. I després, per suposat, la resta d'espais, diguéssim, que es controlen, diguéssim, dels paris privats que en diem, que són hotels, bars, restaurants, etc., doncs també la gran majoria de programació és local. Estàvem parlant ara de programació musical, però també es coneix el Flors i Violes per totes les decoracions a nivell artístic, per la participació també de grans artistes, però també de l'entorn local, d'associacions, d'entitats. Sí, al final és el que diem sempre, aquest festival funciona perquè la gent se'l sent seu, no? I nosaltres des de l'IPEP sí que hi ha 8 espais decorats, però al final el festival en té 40. Vull dir, aquests 32 espais restants són bars, restaurants, associacions de veïns, associacions juvenils, culturals, que també posen el seu granet de sorra i decoren el seu espai o carrers o el que sigui. Pel que fa a la inauguració, és aquest vespre, es fan 3 passes a càrrec de Xavi Bové, res a dir d'ell, tots el coneixem, però serà espectacular, no?, aquesta inauguració un any més? Sí, fa la pinta. Ja Xavi Bové va fer l'espectacle inaugural aquí a la Torre de Can Mario fa 4 anys, i és el que has dit, crec que ens sorprendrà a tots. Ahir vam poder veure una mica i és molt xulo. És un espectacle una mica diferent, sí que estàvem acostumats a espectacles molt espectaculars, crec, a nivell de llum, so, etc. I crec que aquest cop l'espectacle vol anar una mica més enllà. També és l'idea d'en Xavi de remoure una mica consciències i que no sigui un espectacle tant de buah, amb tant de ritme, però sí que la gent quan en surti pugui pensar una mica en el que ha passat. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'n, Gerard, i que sigui tot un èxit de nou aquest cap de setmana i aquesta 15a edició. Merci. Vostès, els que ens veuen des de casa, tots els espectadors, esteu convidadíssims a venir aquí a Palafrugell. Com dèiem, la inauguració és avui a la tarda, però hi haurà tot d'activitats per totes les edats i de tota mena, avui a la tarda, demà i també tot diumenge. Per tant, una d'aquelles activitats imprescindibles. Si voleu, com sempre, aquí convidem a tothom a exprimir al màxim el vostre cap de setmana. Moltes gràcies, Laia, i fins aviat. Molt bon cap de setmana per tu també.